Bon dia. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la confiança en la vostra inscripció en aquesta sessió de formació, que és la quarta sessió del programa engegat per l'Agència de Transparència l'any passat, per d'alguna manera reforçar la línia prioritària de treball que creiem que pertoca a les administracions públiques en aquesta primera fase, ja no tan primera però encara primera, d'aplicació de la llei de transparència catalana, que era enfortir al màxim la formació i el debat a fons sobre les interpretacions, les dificultats, les aplicacions del que implica la posta en marxa a l'hora de la veritat en el dia a dia de les administracions públiques, l'abast de la normativa de transparència, vinculada també, com veurem avui, a altres normatives. I, per tant, avui hem procurat que el programa centrés el tema en dues vessants que aparentment no tenen res a veure, però que, com veurem, suposo, al final poden ser dues cares d'una mateixa moneda. En primer lloc, tenim la taula dedicada a l'àmbit de la contractació pública, amb l'aprofundiment que ens permetrà abordar aquesta qüestió de tres ponents, com heu vist, de molt nivell. I, en segon lloc, tindrem la visió dels riscos penals vinculats a la gestió pública, també de la visió dels conflictes d'interessos i també de la necessitat d'enfortir al màxim la lluita contra la corrupció. Però, abans d'entrar en matèria, avui tenim la sort de poder comptar amb Xavier Forcadell, coordinador general de la Diputació de Barcelona, una institució que va des de l'inici posar a l'abast, com sabreu molts de vosaltres, dels ens locals, eines, instruments i dedicació tècnica per impulsar la coordinació i la llei, i que nosaltres agraïm molt que avui hagi volgut participar en aquesta inauguració, que li hem demanat, com en totes les inauguracions, que es prepari a un nivell de contingut més enllà del protocol, una aportació que vingui d'aquesta institució. Moltes gràcies i benvingut a l'àrea metropolitana. Molt bon dia, moltes gràcies, molt bon dia a tothom, directora de l'agència, altres ponents que després seguireu. He de dir, en fi, que semblaria molt protocolari si jo ara comencés dient allò que em fa molta il·lusió, avui estan aquí en aquesta jornada, i probablement ho circunscriuríem justament en això que ara la senyora Calvet es referia, diguem-ne, en un marc absolutament protocolari. Jo no els hi he vingut a parlar d'això, malgrat que probablement és el que tocaria. Jo el que he vingut a parlar-los és més aviat del camp de treball, del camp d'acció, de la col·laboració entre les administracions, de la col·laboració entre els diferents agents implicats en aquesta tasca, que és la de dotar de majors instruments d'integritat, de majors instruments de cooperació, de majors instruments i eines de treball en una matèria tan complexa, tan novedosa, tan incisiva, però sobretot tan activa com és la que avui ens ocupa, la transparència en el seu conjunt, el bon govern, el bon fer, diguem-ne, el dret dels ciutadans també a operar d'una forma diferent, la participació, el govern obert, etc. Bé, jo situaria probablement aquest marc, diguem-ne, d'acció de la Diputació, ja fa pràcticament, el temps sabeu que passa molt ràpid, però ja fa gairebé 3-4 anys, diguem-ne, des d'una forma activa, però sobretot en els darrers anys. Miren, la Diputació, ja no només perquè era aquest el marc que la llei estatal de transparència en el seu moment exigia, sinó sobretot i fruit del compliment que calia donar també ja en aquell moment als primers projectes que estaven sortint del que acabaria sent finalment la llei de transparència catalana, la del Parlament,
vàrem començar a plantejar la necessitat no només de garantir el que és el compliment de la norma, que aquesta seria la primera visió, si vostès volen, ad intra, que ens pertocava com a administració, sinó sobretot una altra cosa, que és la missió i la vocació de la nostra institució, que és la de servir des de les nostres eines d'assistència i cooperació als ajuntaments de la nostra demarcació. I davant d'aquí, el primer que vàrem fer, com no pot ser d'una altra manera, és una certa diagnosi de com actuaríem, de com començaríem a fer-ho. I, per tant, el primer que fèiem era tenir eines absolutament pròpies en aquesta lògica. Certament, quan parlàvem amb els altres companys de les coordinacions de les diputacions catalanes, veia que tots també anaven en aquesta línia, a crear també aquests instruments amb una visió interna i una visió externa. I quan ho fèiem amb les entitats municipalistes i amb el govern del país, també. I justament, fruit d'aquesta inèrcia, diguem-ne, habitual dels anys, el que vàrem decidir va ser trencar-la. I com ho vàrem fer? Posar en comú tot allò que teníem i intentar dibuixar un full de ruta, diguem-ne, amb una certa perspectiva molt més col·laborativa. I així va néixer un conveni, que és la xarxa de governs transparents. Amb quina finalitat? Que els tecnòlegs de les 4 administracions que he dit, més l'OC de la Generalitat, més les entitats municipalistes, més en posterioritat l'àrea metropolitana, entre tots ho féssim tot. Això que sembla tan obvi, ja sabem que quan es tracta de col·laborar entre les missions no sempre ho és des d'aquesta primera vessant. I què vàrem fer amb això? Intentar que tots els municipis de Catalunya, dic tots, tinguessin unes eines bàsiques per donar compliment, almenys a la primera visió, a les reptes que plantejava la llei de transparència. I fent què? Fent portals ad hoc en què els municipis l'única cosa que havien de fer era anar-se adherint. Per què? Perquè totes aquestes administracions que jo els he dit tenen un percentatge elevadíssim de la informació que els ajuntaments han de posar en obert. I per què tenen aquest percentatge elevadíssim d'informació? Perquè els hi prestem des de la perspectiva de l'assistència, de la cooperació o des del retiment de comptes. I com ho vàrem fer? Insisteixo, analitzant des d'una perspectiva més tecnològica, més jurídica, més formativa i després d'anar-hi vinculant tots els reptes que hi ha sobre la taula. I jo crec que hi ha unes dades que no les podem perdre de vista quan posem aquesta realitat sobre la taula. Miren, el nostre país, sovint es cita, però jo crec que és important contextualitzar-ho. El nostre país en l'actualitat té 948 municipis. D'aquests 948 municipis, 500, per tant gairebé la meitat del mapa, no arriben a 1.000 habitants. Aquesta és una primera realitat que nosaltres tenim. Si ara això ho circumscrivim, diguem-ne, a les comarques que conformen la realitat del que decimonònicament són els límits de la divisió provincial i, per tant, de la província de Barcelona, a la província de Barcelona hi ha 311 municipis. De 311 municipis als quals la Diputació prestem servei, n'hi ha 94, de 311, 94, que no arriben al miler d'habitants. Per tant, quan parlem del territori més poblat de Catalunya, hem de tenir present que tenim comarques senceres a les que els hi prestem serveis, o el Berguedà, l'Osona, l'Anoia, en què hi ha una part del seu territori amb poca població. En canvi, si això ho superposem amb el territori, amb un ampli abast territorial. I en canvi tenim una altra realitat que és la metropolitana. I per tant, aquí tenim que gairebé el 60%, 60 llarg, gairebé el 70% de la població resideix a les mateixes ciutats, diguem-ne, en quant en el seu conjunt. I després tenim una altra figura jurídica, en aquest cas un altre ens de govern, que és l'ens metropolità. Una mica des d'aquesta perspectiva col·laborativa i cooperativa, el que hem intentat, el que estem intentant i el que estem treballant és que cada administració pugui focalitzar els seus les seves potencials eines de treball en aquells municipis que més ho vagin requerint. Per tant, poc sentit tindria que la Diputació de Barcelona, que ho podria fer, entés a treballar d'una manera molt activa amb els municipis més metropolitans si hi ha l'àrea metropolitana de Barcelona, que té una agència de transparència que ja s'hi dedica. I per tant, des d'aquesta lògica, el que nosaltres hem anat fent, escolteu, donem-se tots la mà, que l'àrea metropolitana s'incorpori també des d'aquesta lògica a la xarxa de governs transparents i compartim-ho tots. I per tant, està bé que l'àrea metropolitana faci formació com la que avui fa, destinada potencialment als municipis més metropolitans, que la Diputació, en el seu conjunt, les seves diputacions, dediquin aquests esforços en aquests altres municipis, diguem-li, més petits, però que, insisteixo, només són més petits des de la base demogràfica, no des de la base absolutament territorial. I això a les diputacions jo crec que ens dona fins i tot un altre repte, que és que molts d'aquests municipis han complert amb bona part de les exigències que estableix la normativa, i amb altra no.
i amb altres no hi han complert, no perquè no vulguin, sinó sovint perquè no poden, perquè no tenen les eines o la capacitació suficient amb la musculatura administrativa que tenen per fer-hi front. I aquí probablement és on ve, amb tota seguretat, la capacitat i l'acció de les diputacions de coordinar i d'aprofunditzar que aquests municipis, a qui nosaltres estem obligats a prestar-los servei, no només des d'una vocació assistencial, sinó des d'una obligació assistencial, els ajudem a donar compliment amb tota aquesta mecànica. I com ho hem fet des de la Diputació de Barcelona? Doncs insisteixo, més enllà de donar-nos autocompliment també nosaltres mateixos, els preceptes que ens obliga la normativa, amb el nostre portal, etc., més enllà de crear internament a la Diputació un grup de treball en què conformen tots els grups polítics de la corporació, totes les àrees de la corporació, totes les unitats directives de la corporació, dita de la Comissió de Qualitat, de Bon Govern, de Garantia Institucional, etc., més enllà d'això, insisteixo, que seria la missió cap a dintre, doncs cap en fora, intentar cercar quins són tots aquests elements de millora dels ajuntaments. No només des de la perspectiva de la transparència, com complir uns determinats ítems i ja està, sinó fins i tot intentar incidir amb una cosa de la que també aquesta jornada i les precedents que s'han fet doncs van justament en aquesta línia, en començar a mentalitzar que aquest no és un repte vingut en el que cal donar compliment, sinó que aquesta és una nova manera d'organitzar-nos i de funcionar. És a dir, que la transparència no és només des d'aquesta perspectiva complir els ítems que un agent extern avaluador et fa i a partir d'aquí et donen un títol i quedes molt bé. No, és una nova manera de fer, és una nova manera de pensar internament, és una nova manera d'interactuar. Des d'aquesta perspectiva, jo crec que és important també que això ho sapiguem explicar des de la formació, no perquè sovint els processos no es facin ben fets, si ja s'hi fan ben fets, no perquè des d'aquesta perspectiva ara hi hagi una presumpció de posar en dubte no sé quantes coses, no, si generalment els processos ja van seguint tota una lògica de fiscalització, de controls, etc. Per tant, del que es tracta és de crear consciència, de crear pedagogia, de saber-nos explicar millor i de saber buscar els canals amb els ciutadans, no només per explicar-nos, sinó per posar-nos a una fiscalització ciutadana també més oberta. I aquí hi ha també tot el que li diem la participació ciutadana, el dret d'accés, el dret de petició, etc. I també nosaltres, com a corporació, doncs el que estem fent és buscant tots aquests mecanismes d'interacció. I també amb el govern obert. El govern obert no ha entès com posar a disposició dels ciutadans una quantitat ingent d'informació absolutament inintel·ligible, sinó el govern obert ha entès també com posar als ciutadans tota una sèrie d'informació en formats reutilitzables que el ciutadà, les organitzacions, els interessats, en definitiva, els hi permeti tenir un agregat d'un conjunt d'informació per poder prendre decisions. I aquest és un camí, insisteixo, que es va iniciar en aquell temps i que s'ha anat desenvolupant des d'aquesta visió, que és el missatge que a mi m'agradaria que quedés molt clar i molt incisiu, que és el de la col·laboració entre les administracions, insisteixo, sovint citat com una cosa que hauria de ser òbvia, però que després tampoc és tan fàcil quan es posa a la pràctica, i jo crec que aquest és un exemple d'èxit en què s'ha posat a la pràctica i està funcionant, i justament el que hem d'anar fent ara és anar compassant tots aquests nous passos amb els reptes que ens vindran. I quins són els reptes que ens estan venint en aquests moments? Doncs, per exemple, en aquests moments, fruit d'aquest conveni i d'aquest desenvolupament institucional que hem fet, tenim tot el que fa referència al registre d'interessos. Podia passar el mateix, podia passar que la Diputació fes un registre propi, la Generalitat ja el va fer, que l'àrea metropolitana fes un registre propi, que una altra administració fes un registre propi, però probablement el que tenia més lògica és, escolteu, sumem-hi els esforços entre tots i fem-ne un en el que ens hi puguem anar adherint. I ara ens vindrà un altre repte també des d'aquesta perspectiva, que és la voluntat de desplegar reglamentàriament aquesta llei. Doncs també haurem de posar-hi, diguem-ne, si des d'aquesta visió estem, els esforços de tots plegats, també sobretot per una cosa, i és el missatge en què m'agradaria anar acabant, perquè al final no tot féssim lleis absolutament àmplies, reglaments absolutament amplis, sinó que també deixéssim un cert marge a la flexibilitat, diguem-ne, dins del marc del compliment efectiu de la norma, però que tampoc cal reglamentar-ho tot fins a extrems absolutament insospitats, perquè si no, finalment, diguem-ne, això ho complirem també, jo que de formació i de professor secretari municipal, doncs, fi, al final també els operadors pràctics d'això ens n'acabem queixant, no? Escolteu, és que estem vivint instal·lats, diguem-ne, en un grau de compliment efectiu de la norma, perquè la norma no deixa, diguem-ne, de ser obligada, certament, però que deixi també alguns espais per la, diguem-ne,
confiança legítima en el funcionament, diguem-ne, intern de les institucions i dels procediments, etc. Però aquest serà un repte en el que també ara haurem d'estar-hi tots plegats sobre la taula i per tant també l'haurem d'anar analitzant. Insisteixo, i vaig acabant, perquè la transparència no ens l'hem d'imposar com una obligació, sinó més aviat com una vocació. La transparència és una nova manera de fer, els retrecomptes, el tenir un nou nivell relacional amb la ciutadania, és donar, diguem-ne, compliment a una realitat clara, a una realitat que és la de dotar-nos entre tots d'una democràcia local més avançada, d'una democràcia local pròpia de les exigències dels reptes més comunitaris i, per tant, i en definitiva, d'una democràcia local pròpia de l'Europa del segle XXI. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Com ha dit el senyor Forcadell, l'Agència de Transparència ha facilitat la incorporació de l'àrea metropolitana en aquesta xarxa de governs per la transparència i s'està participant en les reunions transversals tècniques, doncs ara mateix, amb els temes que ell ha apuntat, perquè efectivament creiem que no podem impulsar polítiques públiques del foment de la transparència sense una visió de coordinació, de compartir iniciatives, de no fer aquella cursa per veure qui ho fa millor, sinó fer-ho millor tots plegats, i que de la suma d'aquestes sinergies anirem avançant efectivament amb aquesta credibilitat respecte de la transparència com a eina de canvi en les administracions públiques. Que això, al final, el semàfor el poseu vosaltres, els treballadors i treballadores públiques, que sou els que realment el dia a dia porteu el pes de totes i cadascuna d'aquestes exigències normatives que de vegades es transformen en un pes feixuc o en un cúmul de contradiccions permanents. Jo vull agrair una altra vegada que la Diputació de Barcelona, en principi i des de l'inici, quan vam començar a parlar, hagi facilitat la integració en aquest gran ventall d'entitats i administracions que es coordinen a la xarxa. Espero que puguem treballar plegades. L'administració de l'àrea metropolitana és una administració molt gran i amb molta trajectòria de coneixement en la gestió de serveis molt importants per a la ciutadania i, per tant, trasllado aquí la voluntat de tot l'equip directiu de l'àrea metropolitana que la Diputació de Barcelona i l'àrea puguem seguir en aquest camí de forma comuna. Bé, començarem ara la taula, la primera taula, i convido a les ponents a pujar per engaixar.